Hoy, un nuevo estudio sobre comportamiento humano. ¿Qué lengua hacemos servir con los inmigrantes? Venga, comencemos, que si hacemos tarde, nos harán fuera. Sí. Hola. Vaja, un altre immigrant. Un altre cop a parlar en castellà. Què desea? Kiwis. Kiwis, clar. No demanarà crema catalana, no. És que també. ¿Cuántos kiwis quiere? ¿Dos, cinco, siete, doce, trescientos? Dos. I després diuen que els catalans són garrepes. No fotrem negoci si només en venc dos. Dos kiwis. Muy requete bien. Deme 70 céntimos. Aquests immigrants venen a Catalunya i no saben dir ni una paraula en català. Gràcies. Deu fer molts més anys que jo que viu a Catalunya i només parla castellà. Ja podria dir alguna coseta en català? La inscripció d'estrangers a cursos de català va augmentar prop d'un 43% en 5 anys. L'any passat eren 28.706 estudiants, la meitat d'ells llatinoamericans. 4 de cada 10 estrangers ja parlen català. Com nosaltres, per exemple, que vam emigrar de la Lluna fa un mes. Biri, biri, biri.